Presento tres peces. La primera és Touchpad, és una peça del 2016 i està formada per 12 pedres litogràfiques que en el seu procés de producció industrial han quedat erosionades. Llavors m'interessa com contraposar, no, aquesta la relació, no, entre el procés de produir una imatge i la pròpia erosió que genera aquest procés. No? La segona peça és la que tenim aquí darrere, que és Medicane, que forma part d'un projecte recent que d'alguna manera podríem dir que està, encara s'està produint i que es forma per unes tanques amb unes teles de sombreig en el que suporten una peça que està formada a partir d'uns relleus de plantes ornamentals. La tercera peça és Fruit Belt. Aquí es presenta com una peça, però en realitat forma part d'una instal·lació més extensa i bàsicament parla del sistema o el cicle, no, de circulació de matèries primes com les pomes. No? O aquesta peça una mica més condensada, una peça que està formada per dos nivells. Al nivell superior hi ha unes fulles de ficus elàstica que han estat impregnades amb caramel i en la part inferior hi ha una peça d'alumini que d'alguna manera està com absorbint, no, o sostenint, no, pues, bueno, aquest sucre que eventualment es anirà desfent, no, i és,